Perquè jo ja a la ràdio m'havia llançat al públic familiar. De fet, escric llibres infantils i juvenils perquè a la ràdio dramatitzava contes i els gravàvem a efectes i era molt xulo el programa Dies de Ràdio. I vaig conèixer afortunadament aquesta personeta que està al meu costat, que és menuda però és una coreògrafa excepcional, i a través del meu nebot que balla hip-hop vaig conèixer la Gina de Aro i a partir d'aquí vam seure allà a Gràcia, que és un bon dia, oi? Com qui no vol la cosa. Jo arribava sense dinar i ell em va acompanyar i aleshores a partir d'aquí vam començar a donar idees sobre com podia néixer un espectacle en el hip-hop fos el fil conductor, és a dir, que no fos com el teatre musical sense música no l'entens, el hip-hop aquí, si no hi és, tampoc l'entendries l'espectacle, perquè és fonamental. Defineix com són les diferents fades, el caràcter que tenen, ballant, en comptes de cantar. La gent està acostumada a cantar i expliquen coses, som així, som aixà. Ballant, defineixen el rotllo que tenen la Caputxeta i el Peter quan es fan grans, un meravellós slow motion a càmera lenta on la Fada Farra, que és la trapella, aconsegueix jo diria capturar-los perquè faci un encanteri i a partir d'aquí es desenvolupi tota la trama i ja està, i això és tot gràcies a ella, ens hem entès molt bé, ella coreografia de meravella i fa unes coses amb la música que jo flipo, o sigui, encastar-li la veu del Michael Jackson amb música de Bruno Mars, bueno, jo és que he flipat. I el Peter Pan i la Caputxeta, per què? Potser per aquests contes infantils que dius que dramatitzaves a la ràdio? Has barrejat aquí? Per què? No recordo per què ho vam fer. Bueno, jo crec que era bàsicament perquè són dos personatges que identifiquen molt, no?, el públic infantil. Llavors era com buscar una Caputxeta i un Peter Pan una mica diferent al conte, no? I per què vam pensar primer en l'Alícia, però hi havia l'Alícia de la Marta Butxaca i vam dir, coi, aquesta Alícia està molt de moda. I per això Peter ho teníem claríssim. Sí, Peter sí. I així ens carregàvem Freud, perquè el que realment vol Peter és deixar d'una vegada de ser l'etern adolescent i fer-se gran. Però te recordes que primer era Alícia i Peter? I vam dir, però si Alícia està representada meravellosament per l'obra de la Marta Butxaca, vaig dir no. I vam agafar la Caputxeta. Pobreta, que ara a més a més li estan dient que si és un conte infantil que rebutgen algunes escoles, i ho reivindico moltíssim. És una obra molt fosca, en realitat, l'autèntica. Molt fosca. Però aquí, en canvi, tenim unes caputxetes petites i grans. Una passada, o sigui, són molt joves. Com ha anat l'experiència de treballar amb gent tan jove? A mi bé, però ella és la que... Durillo, molt durillo, perquè també, clar, han de deixar de fer coses que volen, com per exemple aniversaris o poder estar amb la família, perquè tots els caps de setmana assaig, o sigui, realment és dur perquè la gent veu això però no sap el que realment hi ha darrere. Hi ha molt de temps. De fet, jo vaig conèixer a les Peques, diguem, amb 2 anys menys. Ara la Daniela, que és la més petita, en tenia 7, a punt de fer 8 quan la vaig conèixer, era en té 10. Clar, perquè els assajos eren de cap de setmana. És a dir, hem estat uns quants anys sense caps de setmana, oi, carinyo? Sense res. I el positiu, què us han aportat? El positiu, bueno, jo per mi és com la primera cosa que faig així més de teatre i realment a mi m'ha donat el créixer, no? L'aprendre, el veure que hi ha tot l'equip darrere, com es munta un espectacle, perquè jo em dedico més a la coreografia i clar, realment és com molt positiu, no? I sobretot l'entrega del públic, això jo crec que és el més guai. Ella, a més és coreògrafa i ballarina i té una companyia, Soul Empire, que és sensacional. La veritat és que a mi em passa igual que quan vaig a parlar amb els nanos dels llibres que faig, de les novel·les que faig per ell. A mi m'omplen d'energia, és molt curiós. És a dir, evidentment que assajar és un desgast perquè hi deixes tot, hi poses tota la intensitat, però em dona una energia que jo hi surto guanyant sempre que treballo amb gent jove. També amb gent gran, però amb gent jove que la gent pot pensar nens, no em donis gent petita. No, sí. I a més són molt, t'he de dir, perquè tu ets molt exigent. Doncs jo però molt. Ets la professora de fama. No, home, no. Però jo et diré una cosa, són molt disciplinats. Home, i tant. Conec molta criatura, són molt disciplinats i els agrada molt, i això és mèrit teu. No, la veritat és que donen molta energia, també te la treuen, perquè hi ha vegades que, venen un dia i dius, bueno, avui ja no puc fer més o no puc demanar més,
perquè realment Esgoten molt, però el esgota, retorn és brutal. però és dona veritat. molt. I després una cosa, ja ens n'hem adonat que hi ha actors i actrius naturals, és a dir, a alguns els hi ha costat, bueno, alguns no volien ni parlar al començament. O sigui, jo pensava que com no tenien cap tècnica i aleshores era com farem que, mare meva, que s'aprenguin això. I han anat aprenent, però és que alguns el primer dia va ser com... Sí, com ja ho tenen. Què és aquesta llum? Ui, però quina dicció. Però que bé que ho fa, era sorprenent. I els altres s'han anat empaltant. I després, clar, tenim la sort de tenir la Mònica Glenzel i tenir una actriu professional. Quan va entrar finalment, perquè primer van ser molt temps d'assaig amb ells, i quan vam incorporar la Mònica, aquí vam fer un salt brutal. Que bé. Aquí tinc 3 preguntes per la Gina. La primera és per què balles hip-hop? Bueno, bàsicament és l'estil que més m'omple i més m'agrada, i també doncs, porto bastant de temps, no, amb això i bueno, mai s'acaba, sempre aprens. I l'Elisenda ho deia, que ets molt jove. Per què creus que el hip-hop connecta tant aquestes danses urbanes amb la gent jove, amb els nens també? Bueno, jo crec que connecta també per una mica l'era en la que estem, no? De tema música, no? Hem anat canviant i també doncs, bueno, tot el tema de pel·lícules o redes socials, no? És el que més es mou i per tant és el que més arriba, crec. I si li hauries de dir, o li podeu dir al públic per què ha de venir a veure hip-hop, per què s'ho passarà bé, què els diríeu? Jo crec que és algo molt diferent, perquè no és un musical, bueno, com ha dit l'Elisenda, no? La part forta és hip-hop, per això es diu hip-hop big, primer perquè els petits es fan grans, no? Té com el doble sentit, però també perquè l'espectacle majoritàriament hi ha hip-hop ja des d'una estètica, no? Com són les bambes, per exemple, que porten, com a dintre del hip-hop, no? Tema musical, qui vingui sàpiga una mica de hip-hop encaixa tots els temes perquè són molt reivindicatius del hip-hop i sobretot també en tema dansa toquem diversos estils, llavors jo crec que és algo molt diferent. Jo he fet un màster. Has fet un màster, no? Has après molt. Jo, escolta'm, era hip-hop, lo qualo, i ell diu, va, hip-hop. Sí, ara puc apuntar algun gest i tot. No, jo els diré que vinguessin perquè és un conte de contes on hi ha un llibre màgic, on hi ha un món de fades espectacular, on, a més, es trobaran amb la sorpresa de que ells podran participar-hi en diferents moments, podran participar-hi que sense vosaltres, sense el públic, a partir de 5 anys ja podeu venir, 10 i 12 i 14 i 16 i 82. Al final, vosaltres també fareu un encanteri i ballareu hip-hop, és o no? Sí, i tant.